La nit del passat divendres 27 d'octubre es va celebrar per primera vegada a Tavernes la Festa del Comerç Local, organitzada per l'Associació de Venedors del Mercat i l'Associació de Comerciants de Tavernes, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna. Al voltant de les 6 de la vesprada va arrencar aquest acte al qual va acudir gran part de la població de Tavernes i on es podia fer degustació de diferents productes de comerços locals. Més tard, l'empresa Art Xule va ser l'encarregada de realitzar la torrada amb carn de les carnisseries del mercat per donar sopar a tota la gent que va donar suport al comerç de Tavernes. El menjar que totes les carnisseries preparen m'ho van comentar i jo col·laboro en ells en ajudar-los en torrar el seu producte perquè la gent el taste. A continuació van tancar la nit amb un concert de música en directe oferit per la xaranga Chequin amb Pastre. Els comerciants de Tavernes defenen que s'han de fer més festes d'aquest estil. És una idea molt bona d'haver fet aquesta festa del comerç local, perquè si no donem a conèixer a la gent de la ciutadania del poble tots els productes i el comerç excel·lent que tenim a Tavernes. Feia falta alguna cosa així també per a que s'ajuntàrem tots del poble i donarem un poc més de vidilla i que la gent també conega tots altres comerços que potser estant en altres llocs no arriba a visitar-los. La veritat és que és molt bona idea. Damunt fa falta que les parades del mercat que es plenen, perquè n'hi ha diversos passillos que estem al 50% i entonces crea molt d'ambient. Gràcies a l'Ajuntament que s'ha iniciat en aquesta nova campanya, estem molt contents perquè avui la veritat està a la vista que n'hi ha molt bona acceptació de públic, la gent està contenta i la gent vol que n'hi hagi ambient. Mentre que els visitants pensen que és una bona forma de fer arribar al poble tot el comerç i donar-se a conèixer. Pues me parece que está muy bien y que debería hacerlo todos los viernes del año, porque así le da vida al pueblo, nos conocemos la gente y vemos los negocios que hay en ese mercado. Pues això a mi em pareix estupendo, però s'havia d'haver fet més pronter, perquè n'hi ha que promocionar el mercat, perquè n'hi ha coses de categoria. Solem vindre els divendres, en dijous més que res, en dijous, i comprem, comprem el pernil, comprem la carnisseria, comprem el puesto dels caramelos que hi ha de tot. És una promoció que hem fet i està molt bé, la veritat. Per almenys que veguen el que es pot comprar dins i fora del mercat. Gran part de la corporació municipal va passar pel mercat per donar suport a l'organització i gaudir de l'ambient tan bo que es va crear al mercat municipal. Tenim reunions habitualment dels comerciants i el que hem fet ens van demanar de fer alguna cosa diferent. I ells van pensar de fer una nit com esta i des de l'Ajuntament, des del govern ho hem vist molt bé i crec que està tenint molt bons resultats, la veritat. Amor aprofita per donar-li vida i incentivar un poc el comerç, sobretot del poble. Aquestes iniciatives estan molt bé, com esteu veient, el mercat està molt actiu, avui tenim una bona festa i esperem que aquesta iniciativa continuï darrers anys. I el que he vist en la gent és que li agrada molt, que se ho està passant molt bé i que tenia ganes de que se fera aquest tipus d'iniciatives. Esperem que no siga l'última, sinó que siguen moltes més i que ens retrobem en el mercat, que al final és la nostra arrel, no? És el nostre comerç i és on podem estar millor alimentats. Veient l'acollida que va tenir la Festa del Comerç Local el passat divendres, de segur que les diferents associacions organitzadores ja estan pensant quan realitzar la següent.